Charles, en 1449, Johannes Gutenberg va inventar la imprenta, un método mecànic per a reproduir els llibres que n'abataria molt preu i permetia a la gent comprar-los. Així, els savis del moment, anomenats humanistes, van poder llegir molts textos de l'antiguitat, Grècia i Roma. Gràcies a aquest renaixement de l'antiguitat, es van fer professors científics i culturals. Avanços en la navegació. Invents recents com el mapes portolans i la brúixola van permetre navegar amb més seguretat. Els nous vaixells eren més veloç gràcies a unes veles més grans. Aquests avanços van facilitar els viatges llargs, el comerç amb territoris. Canvis polítics. Els reis europeus van aconseguir un gran poder territorial i polític gràcies a l'ampliació dels seus exèrcits i el nombre de funcionaris. Aquestes monarquies autoritàries necessitaven grans sumes d'or per a mantindre's, per la qual cosa també van fomentar el comerç i les descobertes. Canvis socials. La societat continuava dividida en estaments privilegiats, com els nobles i clergat, i no privilegiats, com els campateres, els artesans i els camperols i els burguesos. No obstant això, en l'edat moderna, la noblesa va perdre poder,